Doncs serem d'aquí 28 anys, però estem segurs que un lloc o altre serem. Vull dir que si per nosaltres és, la continuïtat està assegurada perquè tenim moltes ganes de continuar fent la feina que fem i perquè pensem que anem aportant alguna petita coseta, algun petit gra de sorra al que és documentació sonora i per això treballem. Pretenem fer excel·lència. I llavors, clar, partint de l'excel·lència ens hem de gremiar. Això és la primera. La segona era que llavors teníem d'agafar i tota l'empenta que ve darrere nostra de gent, nous escultors de la festa, doncs els havíem de donar un curs. I en aquest cas va sortir un curs a Barcelona, a l'Escola Massana, que el vam fer, un CPO, juntament amb la FAOC, i gent normal com nosaltres, que eren mestres artesans de figures i entremesos. Jo estic molt content d'haver ensenyat amb uns nous escultors de la festa, perquè n'hi ha que són molt, molt bons, que no em sap greu que em retirin. La nostra entitat va néixer a l'inici per fer per la llengua. Vam començar amb cursos de català i amb una iniciació a la sardana. Després vam descobrir el castells i amb els castells molts intercanvis amb moltíssima gent. A l'inici era una entitat de poble, d'un poble petit de 2.000 habitants en aquell moment. I amb els castells hem començat de sortir del poble i hem vingut cap aquí, cap al Principat, per fer intercanvis i hem creat la Colla de Diables i hem creat també trabucaires i més tard el bestiari, el drac, i tot això evidentment fa teixit, fa lligams amb moltes entitats del país, vertebra el país, fa cohesió social. El que ens interessa és promoure la llengua i cultura catalanes. Les nostres eines són bàsicament les coses de tradició popular, de cultura popular, perquè és el que interessa als nostres socis. Si demà n'hi ha un que diu tinc ganes de fer una colla de no sé pas què, de gegants o de bastoners, endavant. No ho tenim planificat, intentem mantenir el que tenim i si surt una idea li donarem tot el nostre suport. Enguany tenim un grup de sac de jamecs que s'ha posat a treballar, a estudiar el sac de jamecs i per tant és la creació d'enguany. Cada vegada que entra gent amb les seves idees ja ho agafem tot i ho desenvolupem, ho ajudem a desenvolupar. Bé, jo sempre he fet una gran aposta pel bestiari festiu. Jo no vinc, de fet gairebé ningú ve del bestiari festiu, en el món de la cultura popular i tradicional, que és una persona de barri, que ha estat un activista del seu barri, i a través de la festa del barri he anat coneixent la cultura popular, fa molts anys, evidentment, primer com a geganter, després com a diable i després com a bestiari, com a portador de bestiari. Vaig descobrir que era un dels aspectes de la cultura popular que en el seu moment tenia més de futur i això no em vaig equivocar. Realment la possibilitat de les diferents manifestacions que podia tenir el bestiari, tant pel que feia a la forma de la bèstia com per la funció que podia arribar a tenir dins de la festa de cada una de les bèsties, doncs donava molt de futur i moltíssimes possibilitats. I encara hi havia un altre component, que el bestiari comptava amb un dels aspectes que altres col·lectius potser no tenen tant, tenen però no tenen tant, que és que dona molt de joc a la creativitat i a la imaginació. I això realment avui en dia, després de més de 20 anys, doncs realment es demostra que hi ha moltíssimes més bèsties que les que hi havia, que no només tenim dracs, que no només tenim àligues i molasses, sinó que tenim tota mena de bèsties capaces de ser fruit de la imaginació del creador de la bèstia o del col·lectiu que la porta o del poble que la té dins de la seva festa. La col·lecció sobre llibre amb el cep i la nansa sobre els col·lectius festius de la ciutat de Barcelona. Hem fet 2 volums i estic a punt de presentar el tercer, precisament dedicat al bestiari,
Per tant, aquest és un projecte immediat. Acabo de presentar una exposició sobre la Fira de Santa Llúcia a la ciutat de Barcelona i sobre la seva implicació, que és tota la trama urbana, tot l'espai urbà com a espai de socialització. Per tant, això és una cosa que m'ha tingut molt de temps lligat, i continuar la meva feina del dia a dia de la direcció de la Casa dels Entremesos de Barcelona i del Departament de Festes, amb les festes de la Mercè, les festes de Santa Eulàlia. I bé, tinc un projecte també per Torroella de Montgrí, que encara no es pot acabar de dir, però estem treballant també amb alguna cosa a Torroella de Montgrí.